A veure, nosaltres hem estat reunits durant precampanya i campanya i abans, no? Ja periòdicament amb els representants de les organitzacions agràries valencianes i també hem visitat cooperatives, de cítrics, de fruita, de verdura, cooperatives que també treballen en qüestions del secà, com l'oli d'oliva, l'almela, i l'altre dia també vaig estar en la Marxal, que estan en aquests moments fent el barrejant, no? Preparant-se ja per a la sembra de l'arròs. Llavors, la situació és absolutament desesperant. Ja he comentat abans alguns números, rebem el 5% de la part de la política agrària comuna de les subvencions que arriben a l'Estat i som el 10% de la població. És a dir, que ja n'hi ha una política agrària comuna europea que beneficia l'agricultura continental, que se'n diu, que beneficia després al gran propietari, que beneficia l'extensió per damunt de la producció, i després des d'Espanya encara se retalla més la producció que li toca als valencians, no? Per tant, estem doblement marginats. I en els dos casos, per aquells que estan governant, Partit Popular i, en molts casos, amb el suport del Partit Socialista, torna a dir, no? Sobretot en les votacions que se fan a Europa. I, a més, m'agradaria comentar que n'hi ha més marginació per a la política agrària que no directament de la PAC. Per exemple, tractats amb tercers països que deixen entrar productes que allà se produeixen d'una forma més barata, bàsicament perquè les condicions sanitàries són pitjors i també les condicions socials, perquè allà els treballadors estan molt malament pagats. La política agrària comuna és un percentatge grandíssim del pressupost de la Unió Europea, és fonamental per a tindre sobirania econòmica, per a fixar el territori i per a que els llauradors puguin tindre una vida digna i un treball amb la seva feina. En aquests moments necessita una revisió urgent. Hem de ser realistes, ja s'han acordat les grans línies d'eixa PAC i, per tant, l'únic que es pot fer d'ací a 3 anys, que començarà a tractar-se el pròxim termini de la PAC, és introduir reformes. Nosaltres ahir estem totalment a favor d'allò que reivindiquen els llauradors valencians. I, bàsicament, estan reivindicant que s'ajudi a la producció, a la feina ben feta i, sobretot, que es protegisca respecte a tercers països.